Quien tiene un amigo tiene un tesoro. Yo, si tinguera que elegir una frase que definir al común denominador, als casos de corrupción al País Valencià, sería aquesta. Y aquí té amics de l'ànima, que l'han dut a la vergonya política y a la banqueta dels acusats, y aquí té tresors, pero la diferencia es mínima. El camí de la vergonya ya s'ha encaminat y la banqueta está esperant-la, señora Castedo. El cas es que si analitzem esta frase, quien tiene un amigo tiene un tesoro, y busquem l'origen, ens trobem el llibre de capçalera del señor Cotino, la Biblia, que reza això. Per a la immensa majoria dels mortals, reza lo següent. Un amigo fiel es un refugio seguro. El que lo encuentra ha encontrado un tesoro. Un amigo fiel no tiene precio. No hay manera de estimar su valor. Y con ella, per a la immensa majoria dels mortals, aquest valor no deixa de ser un sinònim emocional. Però per al Partit Popular Valencià ha trobat el valor, el preu, més enllà de l'estima innocent. A los amiguitos del alma se les regala contractes de la visita del Papa, de la Conselleria de Turisme, i als tresors un PGU a la medida. Castedo i companyia han decidit posar preu al seu tresor, al senyor Ortiz. El màxim mecanisme de planejament urbà d'Alacant és tot per a ell. L'ombra de les irregularitats en el PGU d'Alacant ha estat sempre present, però mai tan certificat. I és gràcies a la revenja, que quina llàstima, i no per la voluntat política dels seus responsables, qui ha donat llum i taquígraf al que amaga aquest document. I dic revenja perquè empresaris enfrontats per les concessions del FEM van crear una estratègia de revenja amb gravacions i posteriorment denúncies, i de sobte ens trobem 30.000 fulls d'un sumari, nombroses ramificacions, un llistat d'imputats entre empresaris, directius, financers i polítics, i en l'epicentre de tot, un partit, el Partit Popular, i el valor i el preu de les seues amistats perilloses. Però tornem a la part que afecta el PGU d'Alacant. Centenars de converses còmplices on sense dubtes s'intercanvien informacions privilegiades sobre este pla. S'exigia fins i tot un full de ruta ordenat per als interessats i no per les voluntats del propi Ajuntament i dels ciutadans d'Alacant. Una regidora d'urbanisme que contracta una empresa on treballa el seu germà per a resoldre al·legacions. Un germà que fa bona la frase de jo me lo guiso i jo me lo como. Feia les al·legacions i també les resolia. I jo, posant-me a parlar a nivell esquemàtic sobre com ordenaria tot el que ha passat en el Brugal i en el Pla General d'Ordenació Urbana, primer diria: senyora Castedo, agència de col·locació. Tindrien que canviar el nom de Servet per agència de col·locació senyora Castedo. Una senyora que es dedica a col·locar a tot aquell que era amic seu o del partit, cridant simplement o manant un missatge al senyor Ortiz: oiga, col·loque-le en Inusa 6 mesos, dale trabajo. I a les auxiliars d'enfermeria, en els hospitals de Torrevieja o d'Elche, etcètera, etcètera. També una senyora que passa de ser regidora d'urbanisme, alcaldessa i directora deportiva de l'Hércules Club de Futbol. Hi ha per a tot. Per a valer, hay que valer para todo, pensarà ella. Un Papa Noel, de apellido Ortiz, que se dedicava a fer regals a diestro i siniestro. Siniestros, molts. I a diestros eren, per exemple, a la senyora Castedo, uns minis, viatges, anar en iate per a veure el futbol, celebrar totes aquestes amistats tan eufòriques que tenien, pisos per a les seues filles, al senyor Ripoll, viatges a Creta en companyies que jo no vaig a discutir per al senyor Alperi. Totes aquestes coses són fruit d'aquesta investigació. Però en el tema està l'amanyo que s'ha fet del PGU d'Alicante. El juez estrecha el cerco a Castedo y al Peri por el amaño del PGU. La alcaldesa y el exalcalde habrían favorecido a Ortiz. El hermano de la alcaldesa de Alicante tramitaba pelotazos, según la policía. El TSJ admite incorporar a la investigación del plan Rabassa escuchas del caso Brugal. El despacho de la hermana de Castedo gestionó intereses urbanísticos en parques naturales. Y un juez sienta en el banquillo a Mireia Moya por vincular a Ortiz con la corrupción. Ay, no, este es el segundo punto.
que es crear contrainformes, investigar al més pur estil màfia sobre aquells que s'interposen o resulten molests per als seus objectius, ja siga Briones fent també un informe per part del germà de la senyora Castedo per a controlar el seu patrimoni, no vaig a ser que troben algo i puguen també utilitzar-lo a la seva contra, ja siga el senyor Luna, al que qualifiquen de covarde per no haver-se aprofitat del seu càrrec com a alcalde. Ho sent molt, senyor Luna, per a la senyora Sònia Castedo vostè és un covard per no ser un corrupte, o ja siga... O ja siga a mi mateixa, demanant 150.000 euros per dir que està impregnat de corrupció el senyor Ortiz. Jo no sé si és vostè la que li va animar per a fer aquestes coses. Pot ser el dia que tinguem que veurem les cares puga vostè acompanyar al seu més tresor que hi ha en Alacant. Pot ser que puga acompanyar-li. Miren, per a tots aquells que tenen un mínim de trellat, el PGU d'Alacant està impregnat de corrupció. Vostès poden posar-li els noms. Jo ja ho vaig fer. Ortiz. Però avui també ho faig. Castedo, Alperi i companyia. Això és el que passa en el Pla General d'Ordenació Urbana d'Alacant. I el que no se pot consentir ni tolerar és que això passi impunement per les Corts Valencianes. I li vaig a donar motius. Motius pels quals ja ha hagut precedents de creació de comissions d'investigació sobre altres escàndols, les gestions de la CAM. Avui anuncien vostès que de la vergonya que els dona també volen que s'investigui en les Corts el cas de Marsa. Jo em pregunto, és que en aquest cas vostès no tenen vergonya? Espero que sí, que la tinguin. I si ho neguen, i si neguen aquesta comissió d'investigació, ja sabrem tots quina vergonya tenen. Ninguna. També els vaig a dir que és important tractar aquest tema així perquè vostès han sigut els encarregats de posicionar en les bancades del grup parlamentari popular els dos membres que són els màxims exponents d'aquest entramat corrupte. I no per mèrits, ho sent, senyora Castedo, no per mèrits polítics, és per fer-la aforada. I per això és així mateix on vostès se senten tots els plens on deuran rendir comptes davant dels que tenim que estar acompanyats en esta, la casa de tots els valencians i valencianes, de persones de la seva talla moral. Per això és més necessari que mai que aquestes Corts també investiguen el Pla General d'Ordenació Urbana. I per una altra qüestió, miren, vostès constantment justifiquen que, clar, que quan s'obre un procediment judicial, tot allò que afecta a aquests procediments judicials no tenim que investigar-lo, està sub judice, etcètera, etcètera. Sí, clar, però vostès no han sigut capaços de paralitzar el tràmit administratiu. És a dir, per a què en política, i on estem els representants de tots els valencians i valencianes, demanem explicacions polítiques i resolguem els interrogants de la ciutadania, per això vostès s'amaguen darrere de la justícia, aquella que diuen que els està perseguint, però que no volen que se sàpiga la veritat en aquestes Corts. Ara bé, per a dir a si mateix que vostès paralitzaran aquest Pla General d'Ordenació Urbana, efectivament, perquè està en casa de la justícia, mirant-se a veure si està impregnat, com tots sabem, de corrupció, per això no utilitzen el mateix argument. Jo ho anava a gastar això en la meva rèplica, però no ho vaig a fer. Ho vaig a utilitzar abans. Vull saber el que vostès pensen. Jo els vaig a dir una cosa. Miren, les comissions d'investigació, tots sabem com poden acabar. I la meva finalitat no és que acabi en paper mullat. Jo vull que d'aquesta comissió isca alguna decisió i que isca una decisió contundent que siga per a frenar la corrupció generalitzada instal·lada en les institucions on vostès són els líders. Com sé com poden acabar les comissions d'investigacions, els vaig a demanar una cosa. Si volen, voten en contra. Però pugen així i diguen que van a paralitzar immediatament el Pla General d'Ordenació Urbana fins que se resolga fins a quin punt està impregnat de les voluntats, de les decisions i dels amics que són més que un tresor en aquest cas. Díguen-lo, díguen-lo. Voten en contra, però diguen que també paralitzaran aquest Pla General d'Ordenació Urbana perquè els fa vergonya tot el que han sigut capaç de fer
amb el planejament urbà d'Alacant. És hora de que contesten. Tenen vostès vergonya o no la tenen? Moltes gràcies. Per al compte, per a torn en contra. Gràcies, senyor president. Mire, senyora Castero, jo no sé si vostè avui el que ve així és en una estratègia de defensa jurídica, perquè sap que té el peu ja en els tribunals, està més a prop que mai. La vergonya política que va acompanyar el president Camps, vostè ja l'ha patit, i ara falta el que li va passar efectivament al senyor Camps, que acabarà sentant-se i sent jutjat per un jutge popular. Perquè, de fet, aquesta estratègia del rei sol, que vostè està per encima del bien i el mal, sap, al final conlleva una cosa molt senzilla, que la deixaran caure. I a més, aquesta caiguda serà molt dolorosa. Vostè no se pregunta per què avui ha hagut d'eixir així a la trona? Sap per lo que és? Perquè a vostès li han dit que aquest se la té que carregar vostè, perquè ningú vol acompanyar-la en aquesta estratègia seva. Sí, senyor. Silencio, por favor. Sí, senyor. Efectivament, ningú vol acompanyar-la perquè ningú dubta que vostè és la que efectivament ha sigut promotora d'aquest cas de corrupció. Un cas vergonyós que ha embrutat el nom d'Alacant i de les seues institucions fins al màxim exponent. Diu vostè, que jo soy el objetivo. No s'ho crega tant. No s'ho crega tant. No val vostè tant. Sincerament, ja li dic, les seues capacitats són poques. I diu vostè, és que jo me tengo que trasladar a una gasolinera per a tenir mis reuniones. No, a la mar, a Ibiza, que tant li agradava a vostè. Entre festa i festa negociava aquest Pla General d'Ordenació Urbana. Per què no ho explica això? En aquesta defensa jurídica que ha fet vostè, com no, en la fraternitat del seu germà, podria també explicar a quins interessos responia que el màxim empresari que se beneficiava del Pla General d'Ordenació Urbana se dedicava a regalar-li a vostès cotxes, cases, viatges, bolsos. Per què? Quins interessos hi havia darrere de que vostè tinguera un mini? Quins ciutadans d'Alacant s'han beneficiat d'això? I bolsos i regalos, i que vostè se n'aniguera constantment de viatge, i el senyor Alperi, que sabem a què anava, en quins interessos responia això? Perquè aquesta relació està en aquest cas de corrupció i vostè no ho explica. Diu que tot és culpa dels investigadors. Mire, jo ja li he deixat molt clar. En aquestes Corts volem responsabilitats polítiques i les hem d'exigir i les hem d'investigar. I per això s'obri Comissió d'Investigació de l'Alacant, per això s'obrirà la Comissió d'Investigació de Marsa i per això mateix hem d'obrir aquesta Comissió d'Investigació. Perquè hi ha responsables polítics. I damunt, tenen la cara de sentar-se així tots els dies de ple. I jo ja estic farta de que vostès utilitzen aquesta institució per a protegir-se jurídicament. Estic farta de la vergonya que suposa, senyora Castedo, que estiga vostè sentada tots els dies així de ple. Una persona que quan li acusa claríssimament la policia de tindre un tracte de favor al senyor Ortiz i que efectivament se li diu que vostè anava negociant enxufismes, diu, ai, jo és que enxufo a qui em da la gana. I té la poca vergonya de dir-li això als ciutadans. I quan li acusen de rebre regals i dàvides del senyor Ortiz, vostè diu, és que aquí últimament en aquest país se imputa a tot el món. Vostè se pensa que és ètic i moral en el càrrec que vostè ostenta i sentada ara mateix en aquesta cadira poder insultar tan obertament als ciutadans i ciutadanes? Jo no li ho pense consentir. Jo no pense consentir que insulte als ciutadans i ciutadanes amb aquesta desvergonya que li està caracteritzant dia rere dia. I per això li dic, donem els arguments de per què vostès no volen depurar responsabilitats polítiques en una comissió d'investigació del cas del PGU d'Alacant. I d'altres, sí. Digue'm, quines amistats té vostè i quins són el preu del seu silenci? Potser els mindunguis de Marsa els deixen caure, clar. Què passa? Que el seu silenci i el del senyor Alperi val més? És més car? Diguen, quant mos costa les seues amistats perilloses? Quant? Quin preu tenim ara perquè vostè no acabe
en una comissió d'investigació sabent-se totes les coses que han vostès fet en el Pla General d'Ordenació Urbana. Diguen-lo. Quin és el preu? Perquè mos està així de moment molt car. Entre ells tindre-la vostè sentada així. Res més.